6 experts han exposat la seva visió sobre l'ensenyament i l'aprenentatge de les llengües a la jornada La Mirada Experta, Ensenyar i Aprendre Llengües, que han organitzat Linguamont i el Centre de Suport a la Innovació i Recerca Educativa en Llengües del Departament d'Ensenyament. La sala d'actes de la Facultat de Psicologia de la Universitat Ramon Llull s'ha omplert de professors d'idiomes que volien conèixer les respostes als nous reptes educatius des de l'òptica del coneixement i la recerca. S'ha creat un espai de trobada entre la investigació i la realitat pràctica dels professionals de la llengua amb l'objectiu d'intercanviar coneixements i opinions. Veure també com la recerca universitària es pot traslladar, i aquesta és també la utilitat, a les aules, a la part pràctica, i també facilitar el contacte entre els professionals perquè puguin debatre i progressar i millorar, en definitiva, la seva tasca. Els ponents han posat sobre la taula temàtiques com l'ús de la literatura per ensenyar llengües, internet i les noves tecnologies en l'aprenentatge d'idiomes o l'ensenyament del plurilingüisme. Després, els assistents han participat en uns tallers per treballar i debatre tots aquests aspectes. La jornada La Mirada Experta, Ensenyar i Aprendre Llengües ha servit per reforçar uns contactes entre els experts i la comunitat educativa que han de permetre seguir progressant en el camp de l'ensenyament de les llengües.